Sienta, caballo. Que t'esperis. És que... Primer de baixar, això s'ajuda més. Expliqueu-li que la veiem, que la veiem des de Sí, dalt. home, des d'allà ho teniu tot controlat. Ella et cridava, dic, però jo crec que no et sentia. Ara Molt superxulo, Molt no? bonic, Està molt maco tot allò. No t'agafa, no t'agafa. Ah, de camp! Ara fem... ens pots donar un cop de mà? Aguantes un moment.